Doncs per recordar Johan Cruyff, avui després del Polònia emetrem un Sense Ficció on reeditarem l'últim partit, un documental on es glossa els 40 anys de Cruyff a Catalunya i també la importància que va tenir per al Barça i també per al país. Teníem amb nosaltres precisament el director del documental, el Jordi Marcos. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos. Un documental aquest de l'últim partit que ara té una altra transcendència, fins i tot, no? Un cop en Johan ens ha deixat. Sí, lamentablement sí, però bueno, aviam, el documental sempre es va fer des del principi, la idea era aportar una memòria històrica en funció del personatge que era el Johan Cruyff, tant com a jugador com a entrenador, el que ha significat en el Futbol Club Barcelona i en el nostre país, que és Catalunya. Perquè normalment parlem molt del tema estrictament futbolístic, de com ha variat l'estil, com ha revolucionat el futbol, però vosaltres aporteu aquesta visió que també va afectar el canvi de mentalitat de tota una societat. Per suposat, no? O sigui, passar de la derrota a la victòria, no? Des d'un punt de vista d'una societat que venia sota el iugo d'una dictadura d'uns 40 anys i ell va arribar aquí i amb la seva imatge de llibertat, d'esperit rebel, creatiu, va fer perdre moltes pors a molta gent de la societat, sobretot el soci del Barça, amb aquells anys, molts anys que portaven sense guanyar una lliga i que ell va arribar i la va guanyar com a jugador. Després ja com a entrenador ja va acabar de posar la cirereta en el pastís. Aquest tarannà modern, aquesta figura tan contemporània, tan revolucionària, en el tracte, en canvi, era una molt propera, no? Vosaltres ho vau poder copsar de primera mà. Com era això? Molt, molt. A mi em va sorprendre, primer, la seva gran generositat, no? Una persona que estava oberta a ajudar, a col·laborar, sobretot amb el tema del rodatge, per exemple. Vull dir, mai ens va posar cap problema, sempre estava predisposat a tot. I després també, jo crec que el seu sentit de l'humor, una persona molt, molt divertida. Vull dir que sempre amb els seus comentaris, genials o no, pots estar d'acord o no, però sempre obert a riure i a passar-s'ho bé, a disfrutar, que era un dels seus lemes a l'hora de jugar a futbol, passar-s'ho bé i disfrutar. Com sempre, de seguida comencen els debats a quina seria la millor manera de recordar Johan Cruyff. S'està proposant fins i tot que el Camp Nou portés el seu nom. Creus que seria un tribut que a ell personalment li agradaria, aquest? No ho sé si personalment li agradaria, però jo crec que el Johan és una figura lo suficientment important pel Futbol Club Barcelona per fer una cosa d'aquest estil. Bé, anem a aturar un moment l'entrevista, repassem alguns dels extractes principals on es ressalta això, aquesta catalanitat que de seguida Johan Cruyff se'l va fer seva i que la va saber incorporar al seu dia a dia. Que no se puede evitar o política, por eso tengo que entrar un poco. Estas banderas que hay, por ejemplo, hace un año, 2 años, que han demostrado que por ejemplo, la bandera que llevo yo aquí, el capitán, todas esas cositas para mí significan muchísimas cosas y sobre todo que la gente lo ven. Con el partido corren a favor, yo iba al área, me dicen, estás loco. Hay un corner, ¿no? Dice, no, contra estos no vas al área. Claro. Bueno, en Holanda Jordi lo escribe y aceptó los papeles oficiales, lo que se debe hacer. Entonces venimos aquí, dijeron sí, se puede escribir, pero Jordi no. No, aquí Jorge, dic, no se llama Jorge, se llama Jordi. Una vegada que va passar al principi, que li vaig comentar que aquests jugadors han fet això, com actuaries, com desactuaries, es van saltar una sessió d'entrenament de peses i ell em va aconsellar a la grada. I aquella setmana van anar a la grada. I no, però és que són 2 jugadors molt importants. Diu, guanyaràs igual. Es fácil tener una opinión tuya cuando no debes nada a nadie. Y él es una persona muy independiente que no debe nada a nadie y siempre va a decir lo que él piensa. Geni, figura, sens dubte, Johan Cruyff. L'hem vist en el tarannà, en aquestes respostes, sempre aplicant el sentit comú moltes vegades. Quan semblava que les coses tenien solucions força difícils, el Cruyff aplicava el sentit comú. Escolta, el meu fill es diu Jordi i s'ha acabat. Sí. Sentit comú i també el ser valent. Ell també ho va demostrar amb la seva etapa com a entrenador de futbol, com a jugador, una persona valenta que creia en les seves idees, que les posava en pràctica, anessin bé o anessin malament. I a partir d'aquí, aquesta valentia és la que ell també imposa amb aquesta societat, tornem a repetir, que està sota 40 anys de dictadura i que costa una mica atrevir-se a certes coses. En el documental hi ha un dels personatges, el Josep Carreras, el tenor, que diu ell ens va ensenyar a guanyar.
ens va ensenyar i guanyar. Això és una frase molt important, no?, del que representa el Johan aquí, a Catalunya. I també aquest sentit lúdic, aquesta manera de viure, també es transmet durant pràcticament totes les seves intervencions, no? Aquest to distès. És una celebritat, però en cap moment s'ho creu, sinó que t'ho aporta, t'explica com un amic. No, i el fet de quan veus les intervencions de tots els testimonis del documental, jugadors com el Xavi, el Guardiola, que tots són paraules d'agraïment i sota una persona que la respecten, però que a més els hi ha transmet i els ha ensenyat molts aspectes del futbol i de la vida. I això només ho pots fer amb un esperit obert, amb un caràcter extrovertit i amb ganes d'ensenyar. No tothom ho sap fer. Sí, doncs avui tenim aquesta bona oportunitat de tornar a veure l'últim partit, aquesta pràcticament testament de Johan Cruyff a tants nivells, i que, sens dubte, serà una bona oportunitat per recuperar aquests aspectes de vegades no tan ressaltats de la figura de Cruyff. Sí, esperem que sí. Doncs moltes gràcies per la teva presència aquí i no ens perdrem aquest Sense Ficció. Moltes gràcies a vosaltres.